Ens explicava la Judit que el govern municipal té la intenció de portar al ple del mes de febrer aquesta proposta de pressupost per al 2021. Avui el govern s'ha reunit, l'alcalde s'ha reunit amb el Partit dels Socialistes, on s'ha després una bona sintonia entre tots dos grups. I és que el Partit Popular necessita com a mínim aquests 4 vots per aprovar aquests comptes. Avui en parlem, comencem parlant d'aquesta qüestió amb el portaveu d'Esquerra Republicana, Àlex Montornès, bona tarda. Bona tarda, què tal? Coneixeu la proposta d'aquest pressupost? No, i de fet, totes les entrevistes que he vingut, vaig venir al setembre, vam parlar de pressupostos, vaig venir a l'octubre, vam parlar de pressupostos, vaig venir a novembre, vam parlar de pressupostos, vaig venir a desembre, vam parlar de pressupostos, avui vinc a gener, parlem de pressupostos, i no tinc massa res a parlar. Puc tornar a explicar tot el que hem dit en altres entrevistes, de que Esquerra Republicana no som sectaris, que Esquerra Republicana pensem en la ciutat i sempre ens asseurem a parlar i a intentar arribar a consensos amb el govern, governi qui governi, sabent que tenim models de ciutat, models de societat i models de país molt diferents i que és molt difícil doncs, que Esquerra Republicana i el Partit Popular ens posem d'acord, però nosaltres sempre farem mà estesa i allà hi serem. Puc tornar a dir tot això. I podem parlar molt de ficció, i a mi m'agrada molt la ficció i potser l'audiència prefereix que parlem de Netflix o del Mandalorian o d'altres sèries, però si no hi ha res per poder parlar és fer volar colom. La diferència potser amb els darrers mesos és que precisament avui hi hagi hagut aquesta reunió entre l'alcalde i el representant del Partit dels Socialistes. No sé si és alguna mostra o mostra algun tipus de possible acord que els primers hagin estat al Partit dels Socialistes. De fet, Rubén Guijarro ha dit que hi hagi una comissió conjunta en què hi pugueu estar tots els grups municipals. No sé si això és mostra de que potser hi hagi una aprovació per part del PSC. Jo sóc portaveu d'Esquerra Republicana i president d'Esquerra Republicana i no puc parlar en nom d'altres partits polítics perquè no em pertoca, puc no, parlar en nom d'Esquerra Republicana. No pregunto el que digui el PSC. Esquerra Republicana, ja t'ho he dit, ja ho he dit abans, el que nosaltres volem és treballar per la ciutat. Com volem treballar per la ciutat? I vam fer una conferència el mes de juliol, una conferència municipal, per definir el nostre full de ruta. Doncs és treballar en una majoria de progrés a la ciutat que, amb un projecte a 12 anys vista, pensant en la Badalona inclús el 2050, i que aquesta majoria de progrés pugui sostenir uns governs molt forts els propers anys, i amb això hi serem. Tot el que no passi per aquí, doncs nosaltres pensem que és un error, que s'allunya, que no serveix per construir aquesta aliança, però a partir d'aquí cada partit polític pren legítimament les seves decisions i no som nosaltres per valorar. Nosaltres tenim molt clar què és el que volem, que és una majoria de progrés, que treballi per la Badalona el 2050. Això ens ha quedat clar. Què és el que ha de tenir el pressupost del 2021 perquè Esquerra Republicana hi pugui votar a favor? Realment retornar a les polítiques que nosaltres havíem encetat en el govern de progrés, on hi havia Guanyem, Esquerra, Avancem i Iniciativa EUiA, i on hi havia el suport del Partit Socialista. Per tant, a recuperar una ciutat que posi les persones al centre, una ciutat que projecti quina Badalona volem l'any 2050, que per nosaltres és molt important perquè considerem que fa com a mínim una dècada que Badalona no té un rumb, i per tant, doncs, com modernitzem els polígons industrials de la ciutat, com unim això amb el projecte d'Estretxa Manelles, què fem amb els nostres mercats, com els adaptem per aquest nou segle XXI, amb aquestes noves formes de comerç i de consum, com peatonalitzem o pacifiquem, com li vulguem dir, molts dels nostres carrers, com treballem les escoles que s'han de construir, com treballem tot el pol biomèdic de Can Ruti, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, tot el que sigui posar la ciutat, un projecte de ciutat endavant i sobretot les persones al centre retornant a polítiques de progrés, a nosaltres ens hi trobaran. Hi ha diverses qüestions que s'han parlat en aquesta reunió sobre quins són alguns dels trets més característics d'aquestes inversions, sobretot parlem del pressupost d'inversions, que això potser a casa és una mica difícil d'explicar què és el que inclouen aquests comptes, però sí que volia centrar-me en vosaltres. Quan el Partit Popular va arribar al govern, un dels temes que us va unir a tota l'oposició va ser la reclamació d'aquest pla de reactivació, no vull dir-ho malament, pla de reactivació social i econòmica. Hi havia un compromís per part del govern, però des d'Esquerra Republicana fa res, un parell de dies que vosaltres heu dit que s'ha desestimat aquest pla. No sé si se us ha comunicat que finalment no s'ha de fer aquest pla. No, hi ha unes comissions que treballen, però veiem que això no ens porta a cap lloc i veiem doncs, que un altre cop, igual que ara l'alcalde diu que al febrer hi haurà pressupostos, doncs amb el pla de reactivació ha passat en diverses ocasions. Al setembre, al ple, l'alcalde va donar la seva paraula, i està a les videoactes del ple, que entre l'octubre i el novembre hi hauria el pla de recuperació social i econòmic. No hi és. Al mes de desembre l'alcalde va ser en aquest programa i va dir que abans del 15 de gener teníem el pla tancat.
no estem a dia 20 de gener i el pla no hi és, no només no hi és, sinó que moltes d'aquestes comissions de treball encara no s'han ni convocat. I el que també veiem, i és el que ens preocupa, i és pel motiu pel qual ens vam abstenir en el ple a l'hora de crear tota aquesta estructura, és que el govern no vol liderar. Anem a unes comissions de treball que estan en mans de les entitats, no totes, però les entitats que hi ha treballen molt a fons, i el govern ni fa propostes i molt sovint no venen ni els regidors de les àrees competents. L'oposició, i parlo per tots els grups, crec que estem fent moltes aportacions amb una visió molt constructiva, però el govern no hi és. I el que sí que ens trobem després és que unilateralment fa anuncis de propostes que haurien d'estar integrades en aquest pla. Per tant, si el govern no confia, no creu que sigui una prioritat per Badalona fer aquest pla de reactivació, doncs pensem que no anem a cap lloc. I per això vam fer un vídeo fa uns dies explicant-ho, hem fet diverses intervencions explicant-ho, doncs que la tercera ciutat de Catalunya no té un rumb per sortir d'aquesta crisi econòmica i social, més enllà de la propaganda que fa constantment el Partit Popular. Parlàvem d'aquestes qüestions que s'han citat avui en aquesta trobada sobre què podria incloure aquest pressupost d'inversions. La seguretat és una de les àrees, de fet, és una de les àrees més destacades també del govern de Xavier García Albiol. És Badalona una ciutat més segura des que governa García Albiol? No, i ho mostren les estadístiques. Realment, quan governa Xavier García Albiol o quan governa el Partit Popular, la seguretat és el centre de les seves polítiques comunicatives, perquè a la pràctica no fa res per millorar la seguretat. És més, durant molts anys, emulant un model com el del Donald Trump, el Partit Popular es dedica, quan està a l'oposició, a incendiar la ciutat, posant molt el focus a determinats problemes, com si fossin casos generals, quan no ho són, i quan està a govern fent veure que resol aquests problemes. Però la mostra és que el sindicat de la Guàrdia Urbana està en peu de guerra, no? La FEPOL, constantment traient comunicats de que no tenen recursos per treballar. No hi ha diferències a nivell d'estadístiques, i això si la ciutadania revisa el període que va governar en Xavier García Albiol, el que va governar el nostre govern i ara, doncs no hi ha uns canvis, entenent que ara també hi ha una situació de pandèmia. Per tant, la ciutat no és més segura, malgrat que sí que l'Albiol posa molt el focus a la seguretat, perquè ell entén, com la majoria de populistes de dretes, que ha de ser el seu tema. Fa uns dies, precisament, que patim que el barri de Sant Roc hi ha aquells talls de llum, no només el barri de Sant Roc, de fet, altres zones també de Badalona, hi ha aquests talls de llum coincidint amb aquesta onada de fred. Xavier García Albiol va dir fa uns dies que la majoria de casos es produïen perquè es punxava la llum per fer cultiu de marihuana. No sé com heu vist vosaltres aquestes declaracions. Molt desafortunades, perquè a Badalona, amb moltes coses, i també això, i no només a Badalona, sinó a tot el país, ens trobem en que hi ha problemes molt complexos, com el del tema del subministrament de llum, que és un servei bàsic que hauria de tenir accés tota la ciutadania, i que el Partit Popular es dedica a donar-hi una visió molt simplista. I nosaltres sempre diem, els problemes complexos s'han d'encarar amb solucions senzilles, no? Perquè si no, no aconsegueixes resoldre'ls. Però mai amb solucions simplistes, perquè si tu fas un enfoc simplista a un problema, t'estàs perdent molts detalls. I és el que fa el Partit Popular, generalitzant, criminalitzant a col·lectius, a barris i amb declaracions que el que fa al final és enfrontar uns badalonins contra uns altres perquè pensa que això li dona vots, i perquè en Xavier García Albiol i el Partit Popular no tenen cap interès en crear uns consensos amb una visió de ciutat a llarg termini, sinó que el seu únic objectiu és enfortir-se l'acció rere l'acció. Un altre dels temes socials relacionats amb la seguretat és la nau del Gorg, el solar que ha quedat en la nau incendiada del Gorg, que en parlàvem fa un moment amb els companys d'informatius. Els veïns porten uns dies queixant-se a la zona perquè aquell campament que hi havia a la Rambla del Gorg s'ha traslladat ara al solar que n'ha quedat de la nau, i denuncien incivisme, baralles i diverses situacions complicades que molesten els veïns. No sé com ha de ser de difícil resoldre una situació com aquesta. Un altre cop ens trobem un problema que és molt complex, que té una arrel metropolitana i que cal un enfoc entre tots els municipis de l'àrea metropolitana per encarar, que el que fa el Partit Popular és acabar donant una visió molt simplista, en la qual hem vist inclús com deshumanitza a les persones afectades. Un altre cop veiem el model del Partit Popular, i ho hem vist a l'Estat, ho hem vist a Catalunya, i ho veiem a Badalona. És a dir, el Partit Popular, que té un problema, tendeix a judicialitzar-lo, i l'única cosa que aconsegueix judicialitzant els problemes és enquistar-los i que es facin més grossos i que es facin perennes. I aquí a Badalona, amb aquest problema de la nau, ara ho estem veient. Dit tot això, nosaltres ens hem reunit també amb els veïns
i sempre els hem expressat el nostre suport perquè entenem que una cosa no és incompatible amb l'altra, és a dir, entenem que les persones afectades de la nau estan vivint una situació molt dura, però també entenem que els veïns volen viure en un barri que no és agradable tenir una nau o diverses naus ocupades, no és agradable tenir un campament a un dels carrers principals, no és agradable veure misèria, i per tant també els entenem, tothom vol viure en un barri amb la màxima qualitat possible i estem al seu costat, i també sempre hem dit que si no es respectava qualsevol norma de convivència o de seguretat, no l'alcalde, que tendeix a fer de xèrif, i si vol fer oposicions a Mossos ho pot fer, sinó els cossos de seguretat són els que han d'actuar, i per tant, si hi havia problemes, doncs nosaltres hem el primers a dir que els cossos... Ara que parles d'oposicions, parlem d'aquesta convocatòria de 26 places de la Guàrdia Urbana, que finalment s'han hagut d'ajornar, s'ha justificat que és per la situació de la Covid, però hi ha diverses queixes sobre què és el que passa amb aquestes places i si realment, no sé si sabem si tindrem una manca d'efectius durant l'any a causa d'aquest ajornament. Hi ha moltes jubilacions projectades i per tant fa falta que s'incorporin nous agents del cos de seguretat. Ho teníem molt clar nosaltres quan estàvem a govern, ho tenia clar el govern dels socialistes i els comuns, i crec que aquí sí que hi ha un consens. El que veiem un altre cop és que no hi ha un recorregut, una visió a llarg termini de què fem la ciutat. El Partit Popular governa molt en el curt termini i no en el llarg, i fa falta una alternativa i cal que sapiguem construir-la en els propers anys perquè projectem quina ciutat hem d'aconseguir en les properes dècades, i això vol dir també posar els cossos que facin falta a la Guàrdia Urbana o també dins de l'Ajuntament, amb la Comissió de Modernització que estem fent, etc. Si no som capaços de fer això, doncs simplement anem posant pedaços. Amb tot això de les 25 places de la Guàrdia Urbana, nosaltres el que ens hem trobat és que un cop més ho hem conegut tot per la premsa i ningú ens n'ha informat. Els propis sindicats s'han mostrat molestos per no haver rebut aquesta informació, perquè hi ha un govern en minoria que unilateralment va fent plantejament, es va fent anuncis que després no és capaç de portar a la realitat. Altres qüestions que s'han posat sobre la taula en aquest pressupost d'inversions és l'àmbit de l'educació, que sí que el citaves fa un moment. L'Ajuntament finalment avançarà aquests diners per construir les escoles del Ventos Mir i el Badalona Port. És una grandíssima notícia per la ciutat, per unes comunitats educatives que fa molts anys que ho reclamen. Es podria haver fet abans? Segur, segur. I és a dir, quan hi ha uns projectes a la ciutat que triguen tants anys a fer-se, jo crec que la ciutadania també ho demana, i els partits hem de ser els primers a fer autocrítica de per què no hem sabut fer-ho millor, i no només per fustigar-nos, sinó perquè això ens permeti en el futur poder encarar els problemes millor i donar-hi solució d'una forma més ràpida. Per tant, crec que tots hem de reconèixer, tots els partits hem governat, tots els partits hi hem estat, o a l'oposició donant suport com hem pogut, o a govern, que no hem sabut fer-ho millor, i per tant aprenem què és el que no funciona millor per en el futur fer-ho. I aquí es torna a veure que el que necessita Badalona són majories més fortes, governs molt sòlids, que realment puguin començar a desencallar aquells grans temes de ciutat, començant per l'educació. Ja que parlem d'autocrítica, una altra de les qüestions que no s'ha resolt, no ara només, sinó també quan governàveu, és la situació dels artistes a la MOBA. Es va plantejar una proposta quan éreu a govern. Ja hi ha crítica per part dels artistes també cap a vosaltres perquè ningú ho ha materialitzat. Finalment hauran de marxar i no tenen una alternativa a Badalona. Realment no hi ha una alternativa d'edifici a Badalona per acollir companyies artístiques i una fàbrica de creació artística? El nostre govern va fer la proposta de Muebles Rojas i entremig hi va haver la moció de censura i el tema va quedar encallat perquè qui ens va substituir o no va saber o no va tenir l'interès de fer-ho. Per tant, avui governa el Partit Popular, i és a ell qui li pertoca posar una proposta sobre la taula, que ens la posi, nosaltres l'estudiarem, i si podem ajudar a tots els artistes, a tot l'àmbit cultural, nosaltres ho farem, perquè per nosaltres sempre hem dit que és una prioritat, no tant pel Partit Popular, que el primer que va fer quan va arribar a govern és, per exemple, posar el museu a turisme. Aquesta és la percepció que té el Partit Popular de la cultura, i no ens estranya que no doni cap suport a les persones o a les empreses o als artistes creadors. Sí, però quan vosaltres governàveu hi havia aquesta proposta de Muebles Rojas per als artistes, hi havia una proposta en què se'ls havia comunicat, el vostre govern els havia comunicat que podrien disposar d'un 40% fins i tot de Muebles Rojas, i no es va arribar a materialitzar mai. Segur, i si haguéssim pogut governar més de temps, estic convençut que ho haguéssim pogut fer. El que passa és que quan hi ha governs que es van estroncant tan sovint, sense tenir temps de consolidar
els seus projectes, doncs no hi ha manera que la ciutat tiri endavant. I quan hi ha governs amb clares minories, com hem tingut els darrers anys, ja sigui el Partit Popular el 2011, ja sigui el govern de Progrés el 2015, ja sigui l'Àlex Pastor el 2018, ja sigui l'Àlex Pastor II el 2019, o ja sigui ara el Partit Popular, és impossible que la ciutat avanci. Per tant, torno al que deia al principi, a treballar una majoria de Progrés amb la perspectiva posada al llarg termini, perquè totes aquestes coses que han passat en els últims anys a la ciutat no es tornin a produir. Parlem de les restriccions, regidor. Avui el Procicat ha anunciat 15 dies més de les restriccions vigents per frenar la Covid. Hi ha un debat generalitzat sobre si hem d'avançar el toc de queda a les 8 del vespre o no l'hem d'avançar. Ha d'avançar Catalunya el toc de queda a les 8 del vespre? Totes les mesures que siguin necessàries per aturar la propagació del virus i la corba les hem d'assumir i entenem, i crec que tota la ciutadania ho entén, doncs que són necessàries, malgrat que tots estem molt cansats perquè fa molts mesos que ho estem vivint i estem demanant molts sacrificis a la ciutadania, estem demanant molts sacrificis a moltes empreses que ho estan passant realment molt malament. Per això també és molt necessari el pla de reactivació de la ciutat, perquè no només ho aconseguirem amb ajuts de l'Estat o amb ajuts de la Generalitat, sinó que la ciutat, com a trinxera de les polítiques, doncs també es podeu oferir aquest servei a la ciutadania. Per tant, no sóc especialista en mesures Covid ni en el món de la salut, però tot el que serveixi per aturar la corba, benvingut sigui, i a partir d'aquí ajudar al màxim a tots els sectors que ho necessiten, amb campanyes a favor del comerç local, a favor de la restauració, amb ajuda si és necessari, replantejant determinades polítiques, etc. Una de les mesures és ajornar les eleccions el 30 de maig, pendents encara del que ha dit el TCJ. La maquinària torna a engegar-se per si de cas això s'hagués de fer. Partidari, suposo, d'ajornar-les. Nosaltres considerem que és un disbarat fer les eleccions en aquest moment, en un context de pandèmia que provocarà que molta gent no pugui exercir el seu vot i, a part, que el virus tingui l'oportunitat de seguir-se propagant. Per tant, el que s'hauria de fer és poder-les ajornar. Com havíem consensuat tots els partits polítics a nivell català, des de la CUP fins a Ciutadans, amb l'excepció del Partit Socialista, que considerem que en aquest cas han posat els seus interessos electorals als interessos de país o de societat, i això considerem que és un error, i no només això, sinó que per enèsima vegada veiem com és la justícia qui decideix com són les eleccions a Catalunya, quan es convoquen les eleccions a Catalunya, per no parlar de tots els cops que ha decidit qui podia ser o no podia ser president de la Generalitat. Nosaltres ho tenim molt clar. La justícia com a tal en aquests moments no la veiem per cap lloc i nosaltres sempre ens trobaran posant les persones al centre de les institucions. Sé que no li agrada parlar d'altres partits, però acabo amb l'última pregunta sobre les eleccions. Dolors Sabater és candidata de la CUP amb aquesta coalició amb Guanyem Catalunya. Vosaltres us vau presentar junts a les eleccions municipals del 2019 i veu un possible acord entre els partits independentistes a la Generalitat? Incloent-hi la CUP, vull dir, no només amb els que hi governen ara? Doncs esperem que a la CUP, com a companys de viatge, els hi vagi el millor possible i no només que sigui un govern independentista, sinó que sigui un govern que pugui interpel·lar a tanta part de la ciutadania com sigui possible. I això vol dir doncs, que si podem incorporar els comuns i tot aquest bloc de país que reivindiquem que la sortida del conflicte entre Catalunya i l'Estat ha de ser una solució democràtica i tots aquests partits que considerem que les persones han d'estar al centre, i això ho fa Junts per Catalunya, ho fa Esquerra Republicana, ho fa els comuns i ho fa la CUP, doncs ens hi trobem i podem governar plegats. Per tant, un govern que interpel·li el màxim de catalans i catalanes possibles. Àlex Montornès, moltes gràcies. Seguirem parlant de l'actualitat de la ciutat. Gràcies.